Contes moderns. Hi havia una vegada, en una ciutat anomenada Barcelona, quatre líders d'esquerres que van decidir pactar per mirar de guanyar les municipals i fer fora l'alcalde Trias. L'únic que havien de fer era unir les seves forces i seguir el camí de la plaça Sant Jaume. Som-hi! Per fi hem tancat un pacte per acabar con la casta a les municipals. Yo de estos no me fío, no sería mejor un trío. Ya hem fet plegar algo mà. Si arribem a l'alcaldia, moltes coses canviaríem. Una nova ciutat. Direm prou a la crisi. Jo vull menys pisos turístics. Jo vull que tots anem en bici. I la coleta esté de moda otra vez. Això no sé si ho aconseguirem. Escolteu, i qui serà el candidat? La líder seré jo. Ahà. Ahà. Està bien. Anem a veure el Trias. El Trias ens hem de petar. I l'Ajuntament volem ocupar, però de forma legal. A la plaça Sant Jaume anem, anem. Volem que governi la Colau. Colau, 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 Colau. Colau, alcaldessa de la ciutat. Anem a veure el Trias. El Trias ens hem de petar.